Com es surt d'un pou de foscor, tristesa i desesperació? Doncs el Júnior ens ho explica en el seu diari del tot verídic d'un índio a mitja jornada de Sherman Alexie a Clips de lectura. La història amb aquest llibre no és del tot fàcil, ja que quan el vaig començar a llegir no em va agradar. I és que no m'agradava perquè jo no hi sabia connectar. Era un llibre amb el qual no sabia, no l'entenia. I és que em presentava una realitat molt diferent a la meva o molt diferent a cap altre llibre que hagi llegit. I era una cosa que simplement no m'esperava. Vull dir, per al títol jo pensava que eren els diaris tipus com el diari d'una penjada, però no té res a veure. I per això, en la meva primera lectura, no ho vaig saber entendre, no ho vaig saber apreciar i no hi sabia connectar. Per tant, el vaig haver de deixar perquè la veritat és que no estava llegint una sèrie de tragèdies de la vida d'un adolescent i jo en aquell moment no sabia com connectar-hi, no sabia com entendre-les, no sabia com prendre-me-les. I aleshores em resultava incòmode llegir-ho des d'una tercera persona i per tant vaig haver de deixar el llibre perquè no m'ho estava passant bé. Després aquest llibre se'l va començar a llegir la meva mare, ja que a mi normalment m'agraden tots els llibres que llegeixo, aleshores se'l va començar a llegir ella per veure què és el que a mi no m'havia agradat o perquè no me l'estava llegint. I aleshores, quan va veure que aquest llibre parlava d'una sèrie de coses amb les que jo no havia llegit mai, aleshores em va dir que potser m'hauria de llegir des del punt de vista de la ironia i que el personatge s'estaven rient de les seves pròpies desgràcies de la seva vida i que m'hauria de llegir des d'aquest punt de vista i no tant prenent-m'ho en sèrio, que és el que estava fent jo en la primera lectura. Aleshores vaig decidir donar-li una altra oportunitat i el vaig començar a llegir de nou. I aleshores en aquest moment va ser quan vaig entendre que era el personatge que s'estaven rient de la seva pròpia vida i que ell no s'ho prenia tan seriosament com ho estava fent jo en la primera lectura. I va ser quan vaig poder començar a disfrutar més del llibre, fins i tot vaig poder riure d'algunes coses que li passaven i aquí va ser quan ho vaig saber veure d'una manera diferent. Doncs aquest llibre ens el narra el Júnior, que és un indi que viu en una reserva índia dels Estats Units, que és com una mena de gueto on viuen tot de gent índia que estan com una miqueta separats de la societat, en aquest cas americana. I per què és tan diferent el dia a dia del Júnior al nostre, a part de viure en una reserva índia? Doncs imagina't que el teu pare és un alcohòlic, que no està mai a casa i només apareix el dia de Nadal per donar-te $5, que el teu amic, com a signe que t'estima, et pega perquè és una persona agressiva, la teva germana un dia marxa de casa perquè està cansada d'on viu i es fuga amb el seu nòvio vivint en una furgoneta, o que un dia casualment maten algú amb un tret enmig del teu poble. Tot això és el dia a dia del Júnior i aquestes són les diferències entre la seva realitat i la nostra. I aquestes són les coses que a mi em van impactar quan ho estava llegint. Un moment en el que potser podríem connectar més amb el llibre és quan el Júnior intenta connectar amb la societat que nosaltres coneixem, o sigui, quan surt de la seva reserva i se'n va a la seva escola nova. Com arriba fins allà? Ara us ho explico. La seva nova aventura comença quan un dia està a l'escola i per un moment de ràbia pega el seu professor, una cosa que nosaltres trobem molt estranya però que, com he dit, en el seu entorn és molt comuna perquè la violència està molt integrada dins de la seva societat. I és precisament, a part de que l'expulsen de l'escola, és precisament aquest professor el que ha pagat que va a casa seva i li diu que ell té aptituds per sobresortir, per destacar i per fer alguna cosa a la seva vida, que està envoltat de misèria i de tristor i de foscor, com he dit en el principi, però que ell pot trobar aquest punt de llum i que pot aconseguir sortir d'aquest pou que l'està intentant ofegar. I és aquest moment en el que veiem com el Júnior està envoltat de foscor. Imaginem-nos que ets una persona i et comencen a envoltar de foscor i tu en vols aconseguir sortir, però clar, tot et porta cap avall i llavors veus un punt de llum i intentes sortir cap allà. Això és el que intenta fer el Júnior i és el que l'anima a fer aquest professor. Els únics que veritablement el recolzen en aquest sentit són la seva àvia i aquest professor que l'anima a sortir de l'escola. Diu que a l'escola de la reserva no hi farà mai res i que l'anima a anar a l'escola que hi ha a fora de la reserva, que és una escola de blancs. Aleshores, clar, què passa en el moment en el que el Júnior decideix marxar de la seva escola i anar a la nova escola? En el moment en el que decideix canviar d'escoles és quan veiem un canvi per part de tota la seva societat que l'envoltava fins a aquell moment, ja que ara el veuen com un traïdor, una persona que
no vol estar amb ells, que se'n vol anar fora. Algú que vol sortir a la reserva per ells és algú que no està content dins de la reserva i per tant algú al qui tots li fan el buit, i és el que li passa en el moment en el que decideix canviar. El seu amic deixa de ser el seu millor amic, tots els altres companys de la seva antiga escola li fan el buit. Bueno, òbviament a casa la seva situació familiar no és la millor, ja que el seu pare mai està a casa, la seva germana es decideix fugar, la seva àvia és molt vella i la seva mare es limita a intentar estar allà, però també està en una situació molt de tristor perquè la seva filla es fuga, el seu marit no hi és, vull dir, tot plegat en la seva vida és un caos. És el que sembla que ha de ser això el seu punt de llibertat i ha de ser l'altra escola on pot trobar les oportunitats, es troba amb un cruel racisme, bullying i molt més extrem que el que rep a la reserva, ja que allà està envoltat de blancs que el veuen com un indi, com un foraster, com algú que no hauria d'estar allà, i aleshores el bullying i el racisme es tornen molt extrems, i això és una de les coses que més em va afectar i impactar, perquè mai havia llegit un llibre en el que expliquessin una experiència de bullying, potser sí que n'he llegit, però racisme d'aquesta manera no, i la veritat és que em va impactar moltíssim. I aleshores ara ens trobem en un punt on el Junior no se sent benvingut a cap de les dues bandes. Ha deixat el que coneixia per anar a un lloc nou i per viure, intentar tenir una oportunitat a la vida, i en aquest lloc on l'hauria d'haver aconseguit es troba que està envoltat de racisme i de gent que no l'entén i de gent que el veu com a foraster, i aleshores està en aquest punt entremig que no se sent benvingut a cap de les dues bandes. Una de les maneres de les quals el Junior intenta escapar d'aquesta vida fosca que l'envolta és a través del dibuix, que és una altra de les maneres de les quals podem llegir el llibre, ja que al costat del text tenim dibuixos que ell fa d'aquestes escenes que viu diàriament, i aleshores podem anar llegint i al costat ho veiem representat de la manera que ho dibuixa ell, i és com ell veu la vida i és com ell la intenta retratar i escriure, perquè és un diari, aleshores ell allà ho va explicant tot, i també és una altra cosa que li dona més gràcia al llibre. En resum, aquest és un llibre que us recomano si voleu tenir una experiència diferent, intensa, si voleu veure com és la vida dels indis a Amèrica, una cosa que jo mai havia llegit abans, que no és simplement un llibre que m'hagi sorprès per tots aquests temes tan durs que tracta, sinó perquè en general és un tema que no havia llegit. Potser una de les úniques visions que tenia dels indis a Amèrica era de Pocahontas, però vull dir, aquest és un llibre que m'ha obert també a la visió, a aquesta vida, aquesta realitat que existeix i que jo no coneixia. Per tant, si voleu llegir totes aquestes coses diferents que potser no trobem en els llibres normals que llegim aquí, la veritat és que us el recomano. No us diré al final perquè han de passar moltes coses al llarg del llibre, ja que això és un diari i el Junior us explicarà la seva vida des del seu punt de vista, i espero que podeu trobar aquesta manera de llegir-lo que jo no vaig trobar la primera, però que espero que vosaltres, potser després de veure aquest vídeo, sí que trobeu, i no us desencoratgeu si no enteneu la primera lectura del llibre, feu-ne una segona, intenteu mirar des d'aquest punt de vista que mira el mateix Junior, intenteu trobar el punt de llum dins de la foscor, que és el que viu ell i és el que intenta trobar. I això ha estat tot per avui, espero que us hagi agradat aquest vídeo i espero que us hagi agradat aquest clip de lectura. Aneu a llegir el llibre si podeu, si voleu veure més clips de lectures podeu clicar aquí dalt i ens veiem en el següent vídeo. Adeu!